Dalí per tot el que deia, per com vivien, pel que feien. Devies trobar en Tom i Jerry i en Mickey Mouse. Sí, era bastant divertit. Sí, eren tan divertits i els ratolins de les cases i els dels boscos eren tan feliços i sobretot eren lliures. Ho vas fer 3 nits, oi, això de visitar internet? Sí, sempre que podia. Ho trobava apassionant. Explica'ns allò que et va passar. Sí, allò d'en Tom i Jerry. Ah, sí, em vaig quedar que la camisa no em tocava la pell. Bé, és un dir. Aquest havia sigut un dia dur, de molta feina. I segur que et trobaves esgotat, mig endormiscat i tot. Sí, per això, gairebé d'esma, vaig entrar com altres nits a la pàgina web de dibuixos animats. I escolteu el que em va passar.